fer un museu sense magatzem, sense reserves, la clau que ens hem de preguntar és què dimonis és un museu. O sigui, l'essència del museu són les col·leccions. Això és veritat perquè forma part del mandat. Però les col·leccions són recursos. Les col·leccions són una caixa d'eines que nosaltres tenim algun lloc que no necessàriament ha d'estar aquí al costat nostre, que són les eines que traiem quan necessitem fer una feina. Quan volem explicar una història, triem aquelles eines que ens ajuden millor. No necessàriament tot ha d'estar a la vista del públic i no necessàriament hem de tenir una reserva, un magatzem al costat. Fins i tot el patrimoni que preservem pot estar repartit en diferents llocs. La qüestió és que nosaltres siguem capaços d'articular discursos i recuperar aquest material quan convingui per utilitzar-lo temporalment per fer això. Jo de vegades dic que és com una pel·lícula. Tu busques els actors, el decorat, els escenaris, i llavors fas aquesta pel·lícula. Quan acaba la pel·lícula, això se'n torna al vestuari, se'n torna al magatzem i després tornaràs a utilitzar-lo en una altra pel·lícula similar, però no l'has de tenir tot allà a mà. I els museus necessitem, en general, un canvi de mentalitat. Allò que es diu, que queda molt bonic, és reinventar-nos, però no només com a espai d'exhibició, sinó que mentalment ens hem de reinventar per què dimonis estem, quina és la nostra funció i com transmetem alguna cosa nova a la societat que valori la nostra feina.